A l'escola fem la plàstica en anglès ja fa uns 10 anys. Vam començar primer per l'ESO, perquè eren els cursos amb els que havia treballat més, i després es va veure la possibilitat d'ampliar-ho al cicle superior. El projecte va sorgir d'una manera anecdòtica. Soc professora llicenciada en Belles Arts i també tinc el títol de l'Escola Oficial d'Idiomes d'Anglès. Per què va sorgir? Doncs perquè a més de jo estar molt en contacte amb l'idioma, el meu marit és britànic, tinc una filla, a casa se li parla en anglès, per mi era fàcil fer-ho. Amb la classe d'anglès és com un avantatge, també parlar en anglès a plàstica, perquè també aprens més vocabulari a plàstica i després, per parlar a l'anglès, pots diure més paraules. Ara una cosa que estem fent del que es diu Skeleton, sortia tot lo del cap i totes les articulacions. La diferència entre els alumnes que ara fan plàstica en els ja porten uns anys la podem notar més en aquells que van començar a fer la plàstica a 5è, l'han fet a 6è, primer d'ESO, segon, tercer, quart. Quan arriben a l'ESO sí que en comenten els professors d'anglès, els especialistes, que a nivell oral i a nivell d'escolta han millorat moltíssim.